Potser estàs fins als nassos que et parlin de l'eclipsi, però és que aquesta vegada, i mai millor dit, els astres s'uneixen. És el gran moment dels esdeveniments. En comunicació s'ha de potenciar quan una cosa passa només un dia, una hora i un moment. Això s'està notant en tota la repercussió. Jo crec que acabaré fent un rànquing dels 5 millors continguts a xarxes. Estic en un grup superinteressant on hi ha, per exemple, Josep Massallés, l'astrofísic, que està en el rànquing entre les persones que han vist més eclipsis al món actualment vives. Està a la 12a posició, mireu. L'aplicació que us volia recomanar és una aplicació feta per l'Humbert Blanco, es diu eclipsi.info, és gratuïta, feta amb codi lliure, i el que et permet és saber si al lloc on el vols veure, quin percentatge el veuràs. Va, he fet un exemple amb la Mola, que sé que molta gent vol anar a la Mola. He pensat que una feinada així i tan pràctica s'havia de compartir. Fes la prova a eclipsi.info.